Hola. Nosaltres som el grup de la sostenibilitat. I us explicarem formes d'estalviar aigua i cuidar el món. Em presento, sóc el Rafa, presentador i guionista, i sin más dilació, comencem. Formes d'estalviar aigua. A l'hora de rentar-nos les mans o les dents, hem de tenir l'aixeta tancada quan ens estem ensabonant. Si vols beure aigua has de posar-te el que beuràs, si no, posar-te més al compte. Ensabonar els gots, plats, etc. Tancar l'aixeta per així no gastar aigua. Menjar més carn per així no haver de sacrificar més animals i per cuidar la teva salut. Sí. No llençar papers ni tovalloletes al barter perquè no és una paperera. Utilitza reductors de cabal o airejadors a les aixetes. Si el món estalvia aigua, el món serà...